Vinga, va, ja estem al Battlefield. Però què fa? No em feu riure. No. Nois, he agafat un tanc. Hòstia, absurd! Que tinc un tanc! Sí, estic carregant. No, has de fer allò de les... No fa? No, I no. can't despleg. Perquè encara Espereu-vos perquè tinc un tanque, tio. I can't despleg. Que falten alemanys! Calla, un cavall. Espereu-vos que tinc un tanc. Com el Ximo. Qui està amb mi? Jo. Estiu with el cavall. Hòstia, tio, ja va el seu rotllo, eh? El cabró. Per què veig rara la pantalla, tio? Una cosa, aquí hay que Fa com interferències, què collons? Hòstia, saps? Hòstia, se m'ha apagat la pantalla, tio! Què dius? Joder. El meu horse, on està el meu horse? Horse. Ja s'engega. Què faig? Em tiro endavant o què faig? Sí, tira. Vale, ja està. Hòstia. Madre. Hòstia puta, tio. Som. Som-hi. Soma! Xabeca Delta. Nosaltres anem a Eco. Eca. A Eca. Que veieu que era a Delta. Em sones per l'altaveu, Willy, no sé per què. Sí, a mi també. No. Guillem! L'avió. No estan capturant, tira enrere. Capturant, estan capturant la A. Ara sí que els veig. Sí o no? Toma, reparat. 2 morts. Necessitem ajuda a A. Mira, el tanc... Oh! Darrere un tanc. A d'ajuda, necessitem. Baixem. Sí. Ai! Joder, el ratolí, la mare que ho va parir! Semblava boig, tio! El rodolí. Ara se'm sent, no? No. I ara? Sí. Que bona, tio! Ho has vist o no? Hòstia puta! Ojalà els mati. Oh, Guillem! Guillem, estan al pis de dalt, eh? Si vens on estic jo, estan al pis de dalt. Estàs a 7 metres de mi. 8, 9, 8, 7... Estan al primer pis estirats. L'he matat. I em mata, eh? No l'has matat. Oh, no, que no. Que no. Mare de Déu. Jo n'he matat un. Que pues n'hi ha un altre, cuidado. Està aquí! Ara sí que l'he matat. Merda! Hòstia! Hola. No! T'anava a curar, tio. Ai, tio, no sé anar amb aquest ratolí de merda, de veritat. Massa... Menys... Hòsties! És el tanc. Pel cul. Buah, tio, què passa? Aquí n'hi havia un a l'escala, tio. Un altre Queda't cop. aquí, ajupit, no sortis per la finestra. Per què, ja? Vale, estem... Està aquí! Hòstia, i em mata, tio! I a mi també. Vale. Marxo. Jo, va. M'ha rebentat l'ullet. Guillem, ens has de tornar a salvar. Hi ha un sniper a darrere. Vinga. Sembla que s'han enfadat, eh? Aquí? M'ha tirat l'ullet, eh? M'ha tornat a matar i he caigut al pis de baix, joder. L'he mort. M'ha tornat a matar i he caigut al pis de baix, joder. Uah! Sí, Espartaco. Espartaco? Hòstia, no puc apuntar, de veritat, eh? És el maleït infern, això. Espartanaco, aquí n'hi ha un. Tu i t'he intentat... N'hi ha més, Guillem, n'hi ha més. Toma! Oh, fill de puta!
Guillem, on estic jo n'hi ha un! Just on tinc el cadàver n'hi ha un! Hemos tomado el objetivo. Que et mata! In the cover. Ha flipado, No sé què ha passat, ben bé. Uf. Va parir, com estem aguantant! Som la puta elit, tio! Ui! Elite. De veritat, hauré de banejar tot això, tio. Tanque! La tanqueta. Està aquí, tio! Merda, m'ha matat! Toma! Ha rebentat però jo també. No podem salvar, no? Sí. M'espero. Madre mía. Never surrender! M'ha matat, tio. Puto berro de merda, fill de puta. Hòstia, que estava aquí dins! Oh? Tinc un bombarder, nois, podeu venir els dos! Els dos! Sí. Tira el cul. Tira davant. Vinga, va, me cago en la puta! Vamos davant. No hi ha cintos disponibles, tio. Merda, ha entrat un gilipolles. Hi ha filipolles, sí. Has tardat massa, Guillem, tio. No, tio, estava mort, no podia... Willy, marca'm enemics. No sé, no veig nada. Veig enemic, veig el... Per què no dispara? Mira aquella davant! El tenim a davant, Willy! Ja, però aquí no pot tirar el cul, jo. Pot saber. Per què no tira això? Que no tira! Hola. Què ha passat, tio? No tira! Fue bonito mientras duró. Vinga, Enfonsa. tio. Vale, Ui, aquí. vale! Hòstia, estava aquí. Puta que el va parir. Amb això ni amb res. Hòstia! Uf, nigui. He mort. La maniga... Voy. La maniga llarga. A veure, hem dit com mort, també? No, ja l'avió està darrere de l'edifici. Uf! El salvo! Vale. Uala, però quants cadàvers hi ha aquí? Tira granada, toma! Granada! No tinc mai granada, tio. Tampoc. Luego me la Y vida que voló. me la han quitado, que me la han quitado. Oh, tenim un coloso. Ojo! Oh, camina per la dreta! Aquí. Hòstia, Collons, tio, com ens poden apretar tant? Uau! Perdent el temps. I ara per darrere, què collons està passant? Que està aquí, tant, nano. Xafa! No m'ha vist. Me cago en la puta. Toma! ¿Qué te ves? Patata al puto tanque, tío. Un botiquino. Gaseoso. Lul. Estan aquí, nois, estan aquí. L'he marcat. De Jeremías. Viene uno. A culo. M'ha matat el bombarder i jo estan sobre el cavall, Però què fa? Dos per mi té. Remuntar. Mira un cavall, s'ha acabat. Ho volien, doncs ho tenen. Ja ràpid, ja veuràs la viu. 3, 2, 1. 3, 2, 1. No aquí un tanc, M'ha matat. Merda, se m'ha encallat el cavall, com sempre, tio. Joder. A davant d'un tanc. Estan tots a... Sí. matant-nos i a Estamos fer hi ha gent perdiendo. que està intentant evitar que ho capturem, saps? ¿Por qué cargas, tío? Eres imbécil.
Sí, clar, i deixa el cotxe aquí i se'n ¡Tomado todos los objetivos! ¡A por va ellos! ja. ¡Vamos o estamos perdidos! Hola. Sí, fem més punts. Hi ha algú allà, ja? Vol fer punts, home. Han deixat la moto! Què dius? No. A Uli... Oi, que aquí hi ha un vehicle! Que podem pujar els tres! Què dius? Deixa'm conduir, amic Guillem, deixa'm conduir! No, condueixi jo! Els altres. Jo seré el primer a morir, però bueno. Anem a relaxar tot el puto mapa. On vas, no? Ui, Ojo que surts. A la zona de combate. moltes. Hemos perdido el objetivo Bravo. Si me moris com un tachanca, ja dic que ja et tiren. No conviene. Està en moviment sempre. El tanc enemic! Sortiu d'aquí! Surt d'aquí! Surt d'aquí! Mira aquí, n'hi ha un tio! Aquí! A la... Rebentat. Si està aquí, Lluís, està darrere! Però què dius? Però si m'ha sortit que l'havia mort! Mort. Ara mor jo. collons. No m'agafa el cotxe, que se'n va cap a baix! Que se'n va! La... Lluís, no t'ho creuràs, m'ha apuntat una kill del cotxe. Sí. Marxant se l'ha atropellat un tio i m'ha apuntat. Calla! Estava aquí tan tranquil. M'ha xafat, ha passat que estava bullying. Hòstia puta, tio, no ho he vist! Que puta bullying, tio. Perquè així... Condueix? Jo, No sé. agafeu bus! Mato un, s'ha fot tio, i se sent tu. Corre, no escapa el cotxe. I mira, veig que vaig sol, dic, ah. Vale. Hòstia puta. Ha Hòstia. sortit atropello, no sé què, jo. És on és cotxe, aquest? Però surt d'aquí! Atenció, Quins ens estan fotent, Guillem? Guia! Anem a Bravo, va. Ui. Ves aquí darrere. Se m'ha minimitzat! Se m'ha minimitzat! Oh, he mort. Avui he fet res per això. Tu vols estar... Ai, tu Me cago en Déu! També viu o no? Hòstia puta, de veritat! I luego que diu, se m'ha minimitzat. M'ha minimitzat. Minimitzat. Perdido el objetivo. Se m'ha minimitzat. Espera que cago. Anem a tomar pel cos. Oh! On són? Hòstia puta, no és una merda, Nanai? Atenció! Toma! Ha sigut tu? Sí! Hòstia, t'he crevat que anava a apunyalar el tio que fa PAM! I surt disparat. Hemos perdido el objetivo Oh, hi ha un cotxe, hi ha un cotxe! Espera, que hem d'agafar el d'això. Tio, puto cotxe, tio! Cotxe, tinc cotxe! Ja us ho he dit. Sí, ja us ho he dit. Oh, Sí. Tu va. me cago en Déu! Joder! Estem a bocar, tio. Carda el camp d'aquí, ràpid, que està a punt de putar la... De putar. Putar. Mare de Déu. Puta. Para! Tira enrere! Tira enrere! No puc! Ens hem encallat! Tira endavant! M'has pres 2 putes kills. Ara ja no estaran allà, tio. Madre mia, fem maniobres aquí. Ui. On són? Aquí, Guillem, a la porta! Si estic disparant, tio! Tira endavant, covard! Mort. Ah, no? Estamos perdiendo el A darrere, està aquí darrere, mira'l! No! Entra aquí! No, bé. Dispara! Rebenta-ho tot! L'he matat. Tira enrere, n'hi ha un. Uf, mare meva, aquesta marxa atrás. Què? Sí, molt bé. Aparcat. Parking. Quiet! Allà dalt. És que l'he vist, tio. Allà dalt.
Espera, 14. No puc aparèixer, estava en combat. Oh! Senyor Lluís, L'havia vist, tio. n'he matat a dos. Però què està passant aquí? No m'entero de res. Soy sniper ara, jo. La penya, tio. Joder, déjame salir. Ui, Hosti, William. puja't de nivell. William no puc curar. Continuen aquí, Allà no. Hola, tio. No m'ho puc creure, tio. Estic mort. Estic al cel. Ve algú cap a vosaltres. Pues si no em Tocat. no em veuen. Hòstia puta, hi ha un tio que s'ha passat per davant meu i... No, nostre. Digue-ho. Uf! Headshot. Estan pujant tots, nois. Pel descampat. Headshot. Mare de Déu. Aquest l'he vist. Digueu-me on li foto. Però si no puc entrar amb tu, així. Sí. Buah. Mira, mira allà on està el Willy. Ho veus? Madre mía. Com el de... Estic aquí en plan de... Willy, et sobrevolem. Joder, no. Vinga, Guillem, som-hi, mira'ls. Un altre, petita, pum, mort. Estic ficant les botes aquí, Estic ficant... Tu digue'm, Guillem, si veus alguna cosa, Merda, aquest està Hi ha un escapat. avió, hi ha un avió. Mort. Jo dic que no em moqui i estic fent la feina ben feta. Vamos, estic rebentant l'avió, tio. Willy! Capatem, Guillem, capatem! Bé. Salta, salta, salta! Salta. Vale, te'l venem un... I ara veiem aquesta puta merda de... Ah! Willy, a darrere! N'hi ha dos, s'han aixecat i estan marxant! Olla, tio, m'ha matat! T'us ho he dit! Però si estava disparant. Ui, aquest te matarà, Oh, no. Hòstia! Jo he fallat i tu no. Como siempre. Lluís, aquí darrere! Joder! Oh, no! Tinc 99 de vida, tio. Una polla! Li he apunyalat 2 vegades, tio! Si l'estava esperant com una ratota. Una polla com una olla. M'estic inflant aquí, quins headshots. M'estic ficant aquí a les botes. Guillem, a per Delta. Au. Ah, m'han rebentat, cabrones. Hòstia puta, és que em disparen tots, tio. Sí, a mi els mateixos, Vale, m'he pogut escapar. Veniu amb mi. Tomado el objetivo, Echo. No he dat 10. Sense voler no puesto. Au, té. He fet el camper, nano. Delta o què hace? Joder! L'he punyalat 10.000 milions de putes vegades. Hòstia, Déu, de veritat, Willy. Cago en Déu, Willy, mata'l. Pues si Hay estava una corriendo, sé què passa. aeronave enemiga. No, tio, ho he intentat, però... Anita! Lluís, vine! Està fent-lo de la mà. T'ho fet de DJ. Le. Hòstia, no! Hòstia, no! Hòstia. Jo me l'espero. Aquí n'hi ha un. L'ha ferit. Dius bé, allà el llantant, maco. Dita. Que algú vingui amb mi i el matxaquem. Estic jo però amb un altre avió. Vamos! Aquí va. Ojo, no xoquem, Uli, el Uli són més pobres. Vamos. Què ens està matxacant tant? No ho sé. Hòstia, és molt trambòlic això, Has flipat, Willy? Sí, jo m'he mort ja. La repetició... Guillem, m'ataquen! Treu-me'l de sobre! Sí, va, no et flipis, que tampoc ho controlo tant. Joder, tío! Hemos tomado el objetivo al... Vale, salta, Willy. No, cara. Jo t'ho el cadàver. Però gira més! Déu que t'ha parit!
Plena, Que sàdic, tio. El deixem tu. Estic a punt de morir, estic a punt de morir. Hemos perdido el objetivo Delta. Bueno, mira, almenys estic agafant Charlie.